Uf, moltíssimes coses. Primer, que t'entretenen, que no és poc. Després, que pots aprendre, no amb tots, no sempre, però pots aprendre coses. Jo, per exemple, a mi m'encanten els esports, i jo als anys 80, quan jo era jove i després adolescent als 90, vaig aprendre de molts esports jugant a videojocs d'esports. Vaig entendre, doncs, normes, o vaig conèixer jugadors importants que jo no coneixia, gràcies als videojocs. Pot servir-te per millorar en la teva disciplina, capacitat de reacció, et pot servir per refugiar-te una mica o per sortir una mica del teu món quan el teu món et fa patir, que també està bé, com ho pot fer la literatura, per exemple, i et fa sentir emocions, que no és poc, tampoc, i et pot servir en alguns casos per socialitzar, per conèixer gent, en alguns casos. Els videojocs, parlar dels videojocs és com parlar dels llibres. No, els llibres són bons, tots, tots serveixen, qualsevol relació que tinguis amb un llibre és bona, home, depèn, no? Doncs amb els videojocs el mateix. Thank you.